Una dona d'edat avançada ha estat atropellada accidentalment avui al matí a l'Avinguda Santa Coloma d'Olot. L'incident ha tingut lloc al voltant de les 10. La dona ha estat traslladada en estat menys greu a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, segons ha informat el sistema d'emergències mèdiques. Ha estat atesa al servei d'urgències, on es trobava estable i pendent d'algunes proves. Fins al lloc dels fets s'hi ha traslladat també la policia municipal d'Olot. L'accident ha provocat retencions en sentit al centre d'Olot durant pocs minuts, fins que la dona ha pogut ser traslladada a l'ambulància.